Portem arrossegant, en els darrers 12 anys, tres crisis successives. Enormes. La crisi de Lehman Brothers, que la podem remuntar a la crisi del 29, la crisi de la Covid, que ens en podem anar a la peste d'Europa de l'any 1918, i a la guerra de Putin contra Ucrània, primera guerra a Europa des de la fi de la Segona Guerra Mundial. Això és un escenari inèdit i inaudit per bona part de les generacions que estem en aquesta sala. En conseqüències socials, en ferides que encara no s'han curat ni molt menys, i que a més han trencat, des de fa temps, aquella vella aspiració, que era un element molt cohesionador en termes polítics de les nostres societats, que sabíem, que se sabia, doncs, que els fills acabarien vivint millor que els pares. I arrosseguem en l'àmbit específic dels serveis socials un infrançament crònic en l'àmbit de l'atenció a la dependència, en l'àmbit dels serveis socials d'atenció primària dels nostres ajuntaments, en l'àmbit de l'acollida dels menors estrangers no acompanyats, en l'àmbit de la gestió del 0,7% de l'IRPF. El nostre estat del benestar, el que hem construït en aquests 40 anys en salut, educació i pensions, es pot acostar relativament als estats més avançats del nostre entorn. Però clarament no és així en infància i família. La nostra despesa és només comparable a la de Grècia i a la d'Itàlia. Tenim un gravíssim problema de pobresa infantil, estem en el 31,8% de pobresa infantil, només ens supera Romania, que està en el 41%, el conjunt de l'Estat, que està en el 33%, Bulgària i Grècia. És dels elements que com a societat ens hauria d'avergonyir. No vull dibuixar un escenari catastròfic. I en aquest sentit abordem la gestió d'aquesta realitat amb alguns principis bàsics. Estabilitat política i temps per a governar. Dos, reforçar i prestigiar les institucions de la Generalitat. Apostant pel pacte social, i finalment la cooperació entre institucions. Dit això d'aquí, hi ha dues línies de treball en termes de filosofia del nostre equip que són una complementària de l'altra i que no es poden entendre una sense l'altra. Una primera és l'aliança i la complicitat amb el conjunt del tercer sector. I en aquest sentit, el Parlament està en tràmit la proposició del tercer sector. Nosaltres instem al Parlament, a que tiri endavant en aquesta llei, que no s'entretingui més enllà del que és estrictament necessari. Es necessita una llei del tercer sector. Hi ha un repte també de millor gestió i de reformes que hem d'emprendre, en el nostre cas, en allò que ens compet en el Departament de Drets Socials. Mitjans de març presentarem el denominat Pla de Transformació Digital del Departament, que ens ha de permetre agilitzar, centralitzar tramitacions, reduir paperassa, integrar i compartir informació d'usuaris per fer-la accessible en temps real, tant als ciutadans com en el conjunt del sector i en els propis treballadors. Som el territori de l'Estat que continua invertint més en renda garantida en context d'aterratge de l'ingrés mínim vital. No ens hem retirat, al contrari, i tenim les segones rendes garantides més altes després de les basques i de les navarreses. Ara bé, tenim un problema que hem de resoldre, que és que conviuen dues rendes, la renda garantida i l'ingrés mínim vital, dues rendes dissenyades per assolir el mateix objectiu, garantir ingressos mínims a ciutadans en situació de risc de pobresa, amb dues regulacions diferents, administrades per dues administracions diferents, i això no té ni caps ni peus. Tenim el repte de la pobresa infantil, la necessitat de reconèixer el lleure educatiu. Aquest és un dels valors que té aquest país. És bastant incomparable en el nostre entorn europeu, li hem de posar-hi en valor, però aquí també ens apareixen les polítiques vinculades a l'àmbit de l'habitatge i l'ocupació com polítiques fonamentals. I necessitem, com els deia abans, incrementar el finançament i millorar les condicions laborals dels treballadors del sector. Que la qualitat democràtica d'un país es mesura per la fortalesa i el vigor de la seva societat civil.